A ver si el San... A ver. ¿Diga? Hola, buenos días. Soy Raventos. Buenos días. Buenos días. Mire, soy Raventos. Le llamo de la radio de la República San Bolívar. No oigo nada. Hola, hola, buenos días. ¿Me oye? No. No, nada. Vaya. Mira. Imatge, també, que jo crec que s'ha fet icònica, on es veu el Donald Trump amb una vena de gasa o de vena a l'orella, l'has vist aquesta imatge? Sí, forma de coixinet, sí. No sé com dir-ho. Sí. T'has adonat que dic que s'ha fet icònica sí. Perquè no, hi ha molts seguidors que després d'aquella imatge, ells mateixos, a les seves xarxes socials, apareixen amb una vena a l'orella. M'estàs dient que es posarà de moda posar-se una vena a l'orella, no, no. Una vena a l'orella, un coixinet d'aquests. No et dic que es posarà. Ja et dic que s'ha posat ja de moda entre bastants republicans. Jo he estat analitzant la imatge de la gasa que hi ha a la vena he arribat a una conclusió i ara entrem a una subsecció de màrqueting. A veure. El màrqueting dels safarets. Aquella vena, Amadeu, no sé si tu estaràs d'acord, però allò sembla un sobao pasiego, posat al revés a l'orella. Hòstia. Tenim en ment el sobao pasiego... Pues ara que ho dius. Clar. Ara que ho dius. Al revés. Clar. Sí, clar, sí. És com si tingués... La base, vols dir? El que nosaltres veiem és la base de paper blanc. Sí. Però el que és el pastisset, el sobao... Exacte. És com si estigués... Enclastat allà, enclastat a l'orella. Les empreses que fan aquests sobaos pasiegos... Sí, estan... Sí. Els està passant per davant el tren del màrqueting per distribuir els seus productes per tots els Estats Units. Ara que ho dius. I ho estan desprofitant. I el que vaig a fer ara... Sí, sí. Vaig a trucar a una casa d'aquestes de sobaos pasiegos. Ah, sí? A veure si això ho han pensat i jo si ho faria... Per donar la idea, a veure si te la compren. Bueno, no, per ells. Sí, sí. Va, truquem... A veure. No cal que diguem a on truquem o sí? Sí, truquem a Casa del Macho, a Cantàbria. El Macho? Es diu Casa del Macho. A Casa del Macho, va, truquem. A veure si ells han... A veure... Hola, buenos días, soy Raventos... Buenos días. Mire, soy Raventos, le llamo de la radio de la República San Bolívar. No oigo nada. Hola, buenos días, ¿me oye? No. No, nada. Vaja, mira... No tens de trucar a una segona casa? Perquè sí, jo em quedo... Sí. Fem una altra prova i si no ja ho deixem. Truca a una altra casa de Sobao. L'altre es diu El Andral. El Andral? Sí. Molt bé, vinga, va. A veure, El Andral. Mira, trucant. No, és que tu... És que clar, clar, tu li has preguntat, diu, què m'hi oi? Diu no. No, però m'estàs escoltant, no? Dice no. Sí, sí, a veure, aquests no hi són. Estan de vacances, eh? Ja... O fabricant Sobao. O fabricant també, clar, també. Sí. Mira, en principi no. Tallem? Sí, tinc un altre número. Un altre? Un tercer? Sí, a veure, sí. Va, vinga, va, posats. Aquesta trucaràs a totes les cases no, de Sobao. No, ja està. És que, clar, jo no em puc quedar amb això dintre. Jo això ho he de compartir. Veure. Ha contactado con Joselín Sobao y Quesadas. Ah, carai. A través de esta conversación se puede recoger datos personales... Vaya, hombre. Oi, no, cuidado. Ja posto, ja. Ara mateix, podien tenir un cúmer... Un altre. Este quin és? No l'has tret. Joselín, buenos días, dígame. Hola, buenos días. ¿Pero de dónde llamamos? ¿A dónde llaman? Sí. A Sobao y Quesadas, Joselín. Ah, Joselín. Hola, buenos días. Buenos días. Mire, le llamo de... Soy Raventós. Le llamo del programa República Samboyana en Radio Samboy, en Barcelona, de nuestra sección de marketing. Y les quería hacer una consulta. ¿Ustedes han visto la imagen donde vemos a Donald Trump con una gasa después del atentado que ha tenido? Se había, aparece como una gasa blanca en la oreja. ¿Han visto esa imagen ustedes? Bueno, no se preocupe. Es decir, estamos en nuestra sección de marketing y yo les llamo para darles una idea y después ustedes con ella hagan lo que quieran. Sí. Si ven esa imagen, verán ustedes que esa gasa que lleva en la oreja tiene toda la pinta de parecer un sobao pasiego al revés. Entonces, no es broma, le estoy hablando en serio. Yo simplemente les comento que esto podría ser una gran acción de marketing para ustedes. Yo se lo dejo sobre la mesa a ustedes. Y yo creo que tienen aquí una gran oportunidad para distribuir sus productos por Estados Unidos. Muchas gracias. ¿Su nombre es, perdón? Noelia. Noelia, pues les dejo aquí la idea y espero que sea de provecho para ustedes. Muchas gracias por su atención y muy buenos días. Vale, gracias. Hasta luego. Bé, entusiasme no massa entusiasme hi havia. No, cap. Però si jo estic fent un regal. Però potser perquè s'ho rumiava, perquè ella anava processant el que tu deies i deia, hòstia, aquest tio, aquesta trucada em ve del cel. Clar. És a dir, no sé exactament qui és, però aquest tio en sap.
Y claro, tú no ibas diciendo, hombre, no. Usted fíjese con el sobao que lleva en la oreja este hombre, que esto les puede ayudar. Y no, ya, sí. Ya, sí. Claro, pues sí. Ha quedado... Y fíjese, Dico, cuando tú dices, se la regalo la idea, sí. Digo, vale, gracias. Jo crec que s'ha quedat com dient no, no. Què està passant aquí, no? Ara? Segons passigui. Estan corrents cap a direcció? Tu creus?